Formem part de FIARE Banca Ètica perquè necessitem que les finances siguin un instrument real al servei de les persones i la transformació social. Formem part de FIARE perquè compartim els valors del cooperativisme i apostem per una banca que posa les persones al centre. Participem en FIARE perquè compartim l'ADN cooperatiu i també perquè ells financen projectes que tenen en compte les persones, la diversitat, la inclusió, el mateix que treballem des de DT. A Som Energia vam decidir formar part de FIARE Banca Ètica perquè totes dues som entitats cooperatives que treballem per oferir uns serveis en mans de la ciutadania des de la participació i la transparència. Sostre Cívic sempre ha volgut enfortir el moviment cooperatiu del nostre país i treballar per la intercooperació.